La nit el Barça podria haver anat a dormir sent líder de la Lliga, però finalment no ha pogut ser. El Barça, l'equip, ha fet els deures aquest cap de setmana, però el Madrid també els ha fet, guanyant en els últims minuts al camp de l'Sporting de Gijón. Els homes de Guardiola, però, ja han superat amb èxit a 3 dels grans de la Lliga espanyola després de guanyar el Villarreal a casa per un contundent 3-1 i continuen, per tant. Parlem ara d'handbol, segona victòria del Barça Borges a la Lliga de Campions després que els de Xavi Pasqual s'hagin imposat aquest cap de setmana a la pista del Kielce polonès. Ha estat per 26-33. L'equip, per tant, arriba amb la confiança que dona una victòria davant el potent conjunt polonès. Doncs això és tot. Teniu més informació al lloc web del club i també podeu participar del Barça a les xarxes socials, Facebook i Twitter, i visitar la pàgina oficial que el Barça té a YouTube. Res més per la nostra part, que disfruteu d'aquest clàssic de demà.